T'has preguntat mai quin impacte pots tenir en el món? A Remondis Iberia creiem que el futur està en mans de joves amb talent, passió i ganes de transformar el planeta. Som una de les principals empreses de serveis mediambientals del món, amb més de 90 anys d'experiència. Però el que ens defineix no és només el passat, sinó la nostra visió del futur. Apostem per la innovació, la sostenibilitat i l'economia circular, perquè sabem que el canvi comença amb accions concretes. A Remondis Iberia treballem per protegir els recursos naturals i reduir l'impacte ambiental. Transformem residus en nous recursos. Reinventem el cicle de l'aigua per la indústria i les ciutats i optimitzem l'ús de l'energia per un món més eficient i sostenible. Però això no seria possible sense les persones. Necessitem ments inquietes, compromeses i amb ganes d'innovar. A Remondis Iberia t'oferim l'oportunitat de formar part d'un equip internacional, aprendre dels millors i desenvolupar una carrera amb impacte real. El futur està per escriure i tu pots ser part del canvi. Vols posar el teu talent al servei del planeta? Vols treballar en projectes amb sentit i impacte real? Soc l'Albert Gispert, director general de Remondis Iberia, i Remondis t'espera. Nosaltres formem part de la divisió d'Indústria i participem activament en la definició de solucions pel sector industrial. En aquest sentit, és clau la realització d'estudis de procés, selecció i pilotatges de les tecnologies més adients que donaran pas a l'execució de plantes de tractament segons les diferents necessitats. Un treball realment apassionant. Una de les activitats principals que duem a terme és l'operació i manteniment d'instal·lacions dels nostres clients industrials. Això implica innovar i desenvolupar solucions de millora i eficiència en la gestió. En aquesta tasca és fantàstic disposar d'un gran equip que ens aporta experiència i noves idees. A tots aquells que esteu buscant nous reptes i una experiència professional enriquidora, us animem a formar part del nostre equip de Remondis.